Sembla que calles, sembla que dormís, sembla todo en calma, sembla ideal, sembles un desliz. Cada racó del nostre entorn forma part de les nostres vides, de la nostra manera de viure i veure la realitat. I d'entre aquesta diversitat de racons n'hi ha un que neix de l'esforç de tots nosaltres, un espai públic i consensuat. L'espai públic és un equilibri fràgil entre els nostres interessos i els dels altres, però al capdavall té un objectiu comú, ser-nos útil. Sembles un avió, sembles tan difusa, d'esas que se olvidan. L'espai públic per mi significa llibertat, és un espai de possibilitats, un espai d'aprenentatge, un espai també de conflicte, però el gran atribut que jo li donaria a l'espai públic és el fet de poder-te trobar amb aquella persona que és diferent, amb l'altre, amb aquella persona que no és com tu, que és d'un altre poble, d'un altre territori, d'un altre país i que té altres maneres de fer, altres maneres de pensar, i el fet de poder-te, de poder parlar i dirigir-te amb aquesta diferència i escoltar i poder entendre el perquè d'aquesta diferència, crec que és una de les grans, dels grans que de l'espai públic, l'aprenentatge mutu. De fet, espai públic no m'agrada molt dir-li, perquè espai públic és un terme per, diguéssim, per reglamentar o per ficar normes a lo que és el carrer. El carrer és el lloc on passa la vida, on hem jugat de petits, on t'han passat totes les coses, on t'has fet el primer petó, on una mica t'has enfadat amb els amics, t'has reconciliat. I ara l'espai públic és la manera de normativitzar que tenim per parlar del carrer, perquè convertim el carrer en espai públic per ficar normes d'ús que en una societat democràtica s'han de tenir, no? I és l'espai públic que determina on van els bancs, on van els semàfors, per on es pot passar, per on van els cotxes, per on van els vianants, per on van les bicicletes. I una mica hem perdut l'esperit més lliure o més anàrquic del carrer per convertir-lo en espai públic, no? A mi m'agrada continuar-li dient carrer, perquè no deixa de ser carrer encara que estigui normativitzat, no? El carrer, bàsicament, és el lloc on fas un tipus específic de vida social, la característica de la qual és que una bona part d'ella es produeix amb persones que no coneixes, coneixes relativament poc, o de vista, o en absolut. Un tipus de vida social que està, bàsicament, feta de desconeguts. L'espai públic és un bé comú. És... Quan estudiem a geografia, aprenem aviat que no és terra de ningú, és terra de tots, no? És territori de tots. Llavors, d'alguna manera, és una extensió de la casa, no? L'espai públic té les seves funcions, té els seus horaris, té els seus usos, per tant, que els fas amb col·lectivitat en general. O sigui que és un espai per cuidar, per conservar, que té les seves despeses de manteniment, de conservació. És un patrimoni, si tu vas a mirar, no? El carrer, bàsicament, és de qui l'utilitza. És com la terra, per qui la treballa, doncs el carrer és per qui l'utilitza. En aquest cas, evidentment, en certes circumstàncies, aquest ús aparentment trivial que implica donar una volta, fer un rulo, sortir a passejar, o anar a comprar, o anar a buscar els nens, o anar a treballar, pot convertir-se usant el mateix escenari perquè una societat proclami la seva existència i mostri el seu espectacle, l'espectacle de si mateixa. La ciutat és més variada, en general. I llavors, jo recordo el seu moment, suposo que encara és així, el Zurich, que era un palco fantàstic a Barcelona per veure passar tot moltes menes de gent, no? I això ho vaig trobar a faltar al principi que estava vivint a la Seu d'Urgell, aquesta varietat. I això, doncs, era més...
monocolor, diguéssim, no? El món rural o ciutats petites. L'espai públic, com a categoria filosòfica, és el lloc justament que serveix perquè aquests usuaris manifestin d'una manera pública, mai millor dit, què és el que és aquest espai i per què serveix. Què significa, què simbolitza i quin és el valor que té a nivell pràctic i a nivell simbòlic. Bé, això implica essencialment que l'espai públic en sentit polític, de fet, serveix essencialment perquè una societat proclami els seus neguits, les seves necessitats. En una ciutat capitalista no hi ha espai públic perquè tot l'espai és privat. Quan de sobte s'amplia una vorera, el que es fa no és únicament facilitar el passeig dels usuaris eventuals que pugui reconèixer aquest carrer, el que es fa bàsicament és estimular el consum, perquè s'intenta bàsicament que aquest espai públic esdevingui una mena de galeria comercial, de centre comercial al natural, en un espai natural. Però sempre pensant bàsicament que el fonamental és acompanyar l'oferta comercial, les botigues, bàsicament, justament d'una mena d'escenari adient, que és en aquest cas doncs, un lloc tranquil, apacible, vigilable i vigilat, evidentment. Bona nit. El president Quim Torra anuncia que s'ha de confinar tot Catalunya pel coronavirus. Pensem que ens hem d'avançar, que ens hem d'anticipar a una evolució massa ràpida de la malaltia al nostre país. Estas decisiones estarán orientadas a movilizar todos los recursos del conjunto del Estado. More cases are now being reported every day. Primer dia laborable d'aplicació de l'estat d'alarma decretat pel govern espanyol per contenir la propagació del coronavirus. Me gustaría que fuéramos todos conscientes de eso. Tenemos que buscar maneras de sobrellevar este periodo de la forma más adecuada. Aquest espai col·lectiu ha canviat amb la irrupció de la pandèmia. Ens hem hagut d'adaptar col·lectivament a una realitat nova en què fins i tot ha canviat un fet tan aparentment simple com sortir al carrer. Sortir a l'espai públic durant la pandèmia era quasi bé un acte revolucionari de subsistència. L'espai aquest de llibertat que tu tenies m'ha quedat reduït, el tenies molt més controlat, sabies en qui anaves o en qui et podries trobar. És un toc de queda, per tant, evidentment, això implica que aquesta condició del carrer com a lloc de sociabilitat queda desactivada. Les mirades de la gent eren mirades que podien arribar a ser fiscalitzadores o controladores, segurament fruit de la por del desconeixement d'aquest altre, que potser no segueix els protocols i potser t'acabarà contagiant. I per mi ha perdut aquest espai de llibertat. L'ha perdut temporalment, espero, perquè això tard o d'hora ha de tornar a tindre aquesta essència de llibertat i de possibilitats. Deixant de banda el tema del confinament, que evidentment ha implicat aquesta mena de toc de queda, en quan s'ha reprès la, entre cometes, normalitat, el que s'han fet és reactivar dinàmiques que són consustancials al carrer com lloc de sociabilitat. No hi ha res que impliqui un canvi que no siguin aquesta mena de restriccions directament associades a la idea de perill. Però diguem-ne, hi ha dinàmiques socials que no depenen ni dels virus ni de l'administració, que són inèrcies i que es tornen a produir per bé o per mal. Algunes, tant de bo que veiéssim que desapareixen i altres segurament doncs, igual coneixen una oportunitat per intensificar-se. Però torno a repetir, no hi hauran grans canvis. Aquesta mena d'imatge que ens fem d'una situació distòpica respon molt més, crec, espero, a una imaginació gairebé cinematogràfica de col·lapse del sistema que no a una realitat empírica que es pugui demostrar. Qui necessita l'espai públic? Realment, qui l'utilitza? L'espai públic per a qui és necessari? Segurament hi haurà col·lectius de la societat que necessiten l'espai públic com l'aire que respiren, perquè potser tenen uns pisos minúsculs i necessiten sortir a l'espai a jugar, a parlar, a col·laborar amb la gent, a disfrutar l'espai públic, i aquesta gent sí que realment en fan de l'espai públic una necessitat. L'altra cosa, molt diferent, és que nosaltres puguem assentar-nos a una terrassa, disfrutar d'aquest espai públic a través del consum d'una cervesa, que també està molt bé, però les necessitats són completament unes altres. I a data d'avui, amb tot el que està passant i que ens han prohibit temporalment utilitzar l'espai públic, doncs segurament aquesta gent que
tenen o consideren l'espai públic com una necessitat, ho estan passant molt pitjor. L'espai públic l'utilitza bàsicament això que d'una forma genèrica anomenem la gent. Una mena de multitud indiferenciada, individus de tota mena, que es troben d'una manera quotidiana en contextos que es defineixen justament per ser de concurrència pública. I on habitualment sempre pot passar qualsevol cosa. És més, sempre passa alguna cosa. Clar, jo m'imagino que un element molt diferent, insisteixo en aquest contrast entre rural i urbà, perquè clar, hi ha un tema estructural diferent, bueno, entre diverses coses, que és la densitat, no? Llavors, amb una baixa densitat demogràfica, potser entre altres coses diferents és que hi ha menys tensió. Jo ja m'imagino que amb un espai tant a nivell d'habitatge com de carrers super ultra apretat, pues, suposo que les tensions deuen ser més propícies, no?, a sorgir. I és un amuntegament massiu d'usuaris que fan coses molt diferents, que actuen d'una forma dispersa, però que eventualment en certes circumstàncies poden generar coalicions, coàguls, guais, que són aquells que suposa, per exemple, la festa o la protesta, que justament aquests usuaris dispersos, cadascú a la seva, doncs generen el que serien fusions dotades d'una intel·ligència compartida. Hi ha moltes maneres de conviure en espais comuns, però n'hi ha una d'especialment complexa, les manifestacions culturals, que són alhora causa i efecte de l'espai públic. En altres paraules, fan que l'espai sigui com és i també el retraten tal com és. De vegades, prenen partit i d'altres simplement expliquen el que passa. Participem en les manifestacions culturals al carrer per molts motius, que de tant en tant es contradiuen. En algunes ocasions volem explicar què i qui som. En d'altres ens agrada especular sobre què voldríem ser. I la majoria de casos simplement volem compartir un moment de complicitat amb els nostres iguals. Però què passa quan aquest espai d'intercanvi es veu limitat per una causa major? El problema de la gestió cultural i del sistema cultural català, espanyol i europeu en general és que és francament dèbil. I es nota en espais com aquests. Fixeu-vos que el primer que han tallat sempre és l'accés als teatres, accés a espectacles culturals de carrer, accés als cinemes, com si fos la cosa més perillosa del món, no? I jo penso que té a veure amb el sentit que té la gent de lo que és la cultura, no? Que és com un entreteniment, no? O sigui, una visió social de que és supèrflua. Els artistes són els grans transmissors, els grans comunicadors per excel·lència de la societat. Tenen un talent especial per explicar històries inimaginables. Aquí hi ha una baula encara per explotar i els artistes han de poder ser han de poder tindre part de la resposta per subsanar aquests problemes socials. Com es fa? No ho sé, però està clar que encara hi ha d'haver s'ha de treballar transversalment entre l'àmbit social i l'àmbit artístic per tal de que nosaltres, com a artistes, puguem formar part de solucionar aquest problema i acabem sent útils i necessaris per a la societat. I aquesta és una feina que tenim des de la gestió cultural i des de la cultura, no? De fer veure que és imprescindible la cultura per al desenvolupament dels éssers humans, perquè de fet és el que ens diferencia com a humans, és el que ens fa ser humans, no? L'expressió cultural que tenim ancestralment. I en moments de crisi com aquest la cultura no ha parat i s'ha vist, a les xarxes ha passat de tot, les ciutats i els artistes han fet coses, o sigui, la cultura no desapareixerà. Això que anomenem sector cultural és bàsicament un sector confinat. Estem bàsicament al costat de l'auditori i estem justament al costat del Teatre Nacional. El gruix de la cultura i d'aquest sector cultural essencialment són espais tancats, són espais de tancament. Els museus, els centres culturals, són bàsicament llocs on el que s'insinua és que la bellesa ha d'estar confinada. El que fa justament l'art de carrer,
si més no, se suposa que és el que entén, és justament dur a terme una tasca que és la d'alliberar del seu segrestrament això que anomenem la cultura, que sembla que només hagi de rebre els seus fidels, perquè és gairebé una mena de religió, jo crec que la religió d'estat, ara per ara, en llocs on bàsicament s'entén que el que d'una forma o altra contenen ha d'estar protegit del carrer. Des de les pintures paleolítiques ja fèiem art al carrer, ja dibuixàvem, ja ballàvem, ja cantàvem. Es sol pensar que els humans cantàvem abans de parlar, o sigui, la manifestació cultural al carrer és un tret característic dels humans, no? Llavors, el carrer és el nostre escenari per excel·lència, és l'espai on nosaltres fem o podem realitzar totes aquestes activitats culturals. El que passa que dintre del sistema cultural, diguéssim, normativitzat, el carrer és com el cosí pobre de les arts, no? De les arts escèniques en aquest cas, no? Però és el primer i és el més democràtic i el més obert, perquè al carrer no hi ha llotges, al carrer no hi ha plateies i anfiteatres, al carrer hi ha espai i l'ocupació de l'espai és molt més democràtica i igualitària. És aquesta mena, diguem-ne, de voluntat de trencar aquesta diferència entre l'art i la cultura i la seva mistificació i la vida quotidiana, restaurar l'art i la cultura a la vida, el que justament impliquen les formes de creació que es duen a terme allà fora. El que fa l'art de carrer no és més que subratllar certes condicions intrínseques al carrer com a espectacle. Quan algú al segle XIX inventa les terrasses i les vidreres dels cafès, el que està fent és entendre que el que hi ha allà fora és un espectacle, entre cometes, natural, que certes formes de creació artística subratllin aquesta condició, duent-la a les seves darreres conseqüències, fent obres de teatre en un lloc on tot el que es fa és teatre, en el millor sentit de la paraula, ballant en un lloc on tothom d'una forma o altra balla, perquè no hi ha altra cosa que apropiacions del temps, de l'espai, del moviment per part de cossos, el que fan únicament és reconèixer aquesta mena de qualitats. Les arts de carrer el que fan és d'una forma o altra organitzar, donar-li una certa forma creativa al que ja està, potenciar-lo. Els artistes que treballen a l'espai públic, els artistes de les arts de carrer, el seu medi natural de treball és l'espai públic i se'ls ha prohibit treballar, diguéssim, perquè no poden fer les seves actuacions a l'espai públic. Això per una banda. I d'altra banda, s'han establert unes mesures de distància social, uns protocols sanitaris que fan que la relació que ells com a artistes tenien amb el públic hagi canviat completament. Les arts de carrer té una de les grans característiques que és la participació del públic. A data d'avui, el públic està obligat a estar quiet, amb una cadira, sense poder participar en l'espectacle més enllà d'aplaudir o de dir alguna cosa a uníson, no? Hi ha un moviment que van fer el Street Arts Manifesto, fet d'artistes de carrer, que va néixer a Catalunya, que s'ha convertit en un moviment mundial, que van fer una aturada al mes de juny a nivell mundial i que estan preparant més coses, que estan una mica pensant en això, no? En com reconvertir les arts de carrer i com donar-los la importància que tenen. I per altre cantó, sí que és cert que hi ha molts artistes que estan repensant els seus projectes per intentar compaginar-los amb els efectes del Covid, no? Que una mica això, no sabem ben bé què ens portarà, però segurament ens portarà a una altra fase, no? Que després ja retornarem quan la situació s'estabilitzi. Nova normalitat o reinventar-se són conceptes que s'han anat repetint en aquest context d'inestabilitat com a resposta a una incertesa que ens tenalla. La realitat, però, és que no sempre hi ha una sola resposta a una mateixa pregunta. Jo crec que l'espai públic real, l'únic espai públic real on la gent ha de ser com, diguem-ne, és com hauria de ser, és bàsicament internet, és la xarxa. I aquest és l'espai públic real, perquè no és real. Nosaltres som arts vives. Les arts vives, com la mateixa paraula indica, s'han de viure presencialment. Les arts vives, les que es poden dur a terme a l'espai públic,
és molt complicat de poder-les captar amb la seva essència a través d'una càmera o a través d'una pantalla. És justament per això que nosaltres hem decidit no fer una transformació digital dels continguts artístics, perquè reivindiquem l'art de la presència i reivindiquem aquest públic actiu també que participe activament i en directe dels espectacles. El que passa que la gent s'ha hagut d'espavilar i molts festivals i moltes programacions han fet gravacions virtuals per penjar a la xarxa perquè la gent els pugui veure i d'aquesta manera mantenir contractacions, que això també ha sigut important, no? O sigui, mantenir contractacions perquè a darrere d'una contractació d'un espectacle de carrer no només hi ha l'artista, hi ha el que condueix la furgoneta, el del catering, el muntador, el tècnic, vull dir, hi ha molta gent i poder fer-ho virtualment, encara que sigui en unes condicions el millor possible, fa que tota aquesta roda de treballadors i treballadores continuï. Que des d'aquesta banda sí que ha estat bé. Després, des de l'altra banda, des de la banda artística, evidentment, veure una obra de teatre per una pantalla no és el mateix que veure-la en una plaça. No té res a veure. No? Hi ha moltes coses que no es poden fer virtualment. I per vulguis que no, jo què sé, a la pràctica ja has vist, en quan ens han donat permís, o sigui, ens hi hem abocat bàsicament a omplir les terrasses, però està claríssim que hi ha una necessitat de presencialitat que no pot ser superada. I evidentment que l'art té que ser cos a cos. No es pot entendre una creació que no sigui al capdavall, que no impliqui compartir. Altra cosa és que canviïn coses i tal, però està claríssim que la virtualitat, dubto molt que... És més, ningú pot garantir-nos que aquesta mena de tendència no motivarà una mena de reacció en forma de vindicació de la presencialitat. Malgrat els dubtes i les incògnites, hi ha una cosa clara. Cadascú de nosaltres busca la manera de fer possible el que ha de fer, sigui, quin sigui, el context que ens ha tocat viure. I és en aquesta empresa quan val la pena recordar-se a un mateix què vol fer per mirar de trobar, simplement, la manera de fer-ho. Els llocs petits, l'estructura tècnica de l'administració és molt prima, és molt escassa. Moltes vegades doncs, es basa en l'essencial, no? La persona que porta la legislació i la persona que porta la tresoreria, els secretaris i els interventors. I tècnics especialitzats en aspectes específics, això ja ha de ser un ajuntament amb una mica de grandària i que posti i que tingui uns objectius i, en fi, vull dir que fàcil no és. I és una pena perquè a aquests entorns falta moltíssim aquesta inversió en esdeveniments que no dic que sigui fàcil ni d'organitzar ni de finançar i tampoc tothom hi està interessat, perquè és veritat que al món rural hi ha un sector de gent que no vol canvis i que ja està bé com està i diuen que per això estan on estan, per estar tranquils. A veure, el cas de la Fira de Targa és emblemàtic perquè ja fa molts anys que es va fer una aposta que jo crec que poca gent és conscient de lo que representa aquesta inversió. Tenir un equip estable de professionals especialitzats construint un projecte que és viu, perquè no és mai el mateix, això dona un capital humà i un capital social brutal en zones que ja de per si doncs, hi ha menys gent jove, hi ha menys professionals especialitzats. És fantàstic, o sigui, deixant de banda l'impacte econòmic. La plataforma d'Arts de Carrer són 26 esdeveniments de tot Catalunya, de diferents tamanys, grans, petits, mitjans, que tenim les Arts de Carrer com la base de la nostra programació i el posicionament de tots ha sigut el de reprogramar, d'intentar ajornar-ho per poder fer l'esdeveniment. Hi ha hagut de tot, perquè, clar, hi ha hagut esdeveniments que s'han reprogramat, però com depenen d'ajuntaments, depenent de la situació de l'estat d'alarma es podien fer o no es podien fer. Uns altres s'han passat molts a la tardor, uns altres s'han reprogramat al llarg de tot l'any per fer esdeveniments una mica, perquè la nostra voluntat és la de mantenir el sector viu. O sigui, que no parin d'haver-hi propostes dels artistes d'Arts de Carrer que es puguin mostrar al públic de la manera que sigui, mantenint
totes les mesures de seguretat, perquè el que és una evidència és que la cultura no contagia. O sigui, la cultura és supersegura i al carrer també es pot fer molt segura. L'equip de Fira Targa han presentat tres models, tres escenaris possibles a nivell tècnic, com a tècnics que som, tinguent en compte tres elements: la ciutadania, el sector i el territori. A partir de presentar aquests tres escenaris, en un consell d'administració, unànimament es va seleccionar un d'aquests escenaris possibles, que és el que hem tirat endavant i que té a veure amb un suport a la creació, un allotge en línia i un circuit nòmada, passant per aquestes tres línies. La fira té una missió, que és dinamitzar el sector de les arts escèniques, internacionalitzar els creadors i crear estratègies per provocar circuits i produccions transnacionals d'arts de carrer. Les decisions, quan es van dur a terme, tenien en compte, havíem de ser fidels en aquesta missió i havíem de tindre en compte el sector, havíem de tindre en compte la ciutadania i havíem de tindre en compte el territori. Passaven moltes coses per damunt de la taula i es va tindre de prendre una decisió amb un ingredient que era la incertesa i que sabíem que no tindríem tota la informació sobre la graella. Penso que l'espectador, el ciutadà o l'espectador que ve a la fira és el que millor ha entès el fet de que la fira, l'exhibició de la fira tal i com la tenim entesa, no es faci, perquè estem parlant d'un esdeveniment de masses, un esdeveniment massiu on es podria arribar a controlar aquell públic que va o que assisteix a un espectacle d'un aforament tancat, però és incontrolable tota la quantitat de gent que et podrien arribar de diferents espais del territori. Els ciutadans saben que si hi ha un rebrot o que hi ha qualsevol contagi pot ser un efecte multiplicador i exponencial. Lògicament, els espectadors i la ciutadania els hi hagués agradat que s'hagués fet una fira, però en aquest aspecte han entès perfectament i els emplaçarem a la fira del 2021. El 2020 ha estat un any de canvis. Encara no coneixem els efectes ni si seran permanents, però el que sí que podem aventurar és que continuarem buscant espais de consens, llocs de trobada, on el més important no sigui reafirmar el que pensem, sinó el que estem disposats a acceptar del pensament dels altres. I per fer-ho, cal sempre sortir del nostre espai de confort. Quan surto de casa i entro a l'espai públic, el primer que faig és respirar i mirar. Mirar si ha canviat alguna cosa, si hi ha alguna cosa nova, si hi ha alguna amenaça, i mirar si fa vent, si plou, si fa sol, ja està. Doncs el primer que faig és trepitjar la vorera, mirar a banda dreta i esquerra que no passi ningú, i començar a caminar, i llavors començo a pensar en tot el que haig de fer aquell dia. Bé, en principi, habitualment, quan surto de casa no entro a l'espai públic. O sigui, no se m'acudeix dir, escolta'm, a la meva dona, escolta'm, baixa un moment a l'espai públic. Miro si fa sol, miro la gent que va pel carrer. Una mica el carrer, o sigui, determinar l'estat d'ànim, no? Com et trobes la situació del carrer, si hi ha molt trànsit, si n'hi ha poc, si hi ha molta gent, si n'hi ha poca. Si fos un element de l'espai públic, m'agradaria ser farola, una farola perquè és alta i té la visió 360 graus i veus el que passa al seu costat. Com deia aquí a cançó, madre no hi más que una i a ti t'encontré en la calle. Farola! Bueno, però ja... Però això és paraules del territori, també. Existeix des de l'inici dels temps, per tant, jo penso que és una manera de tornar-nos a reconnectar amb la societat. Sí? Sí. Sí, t'han vist, Ruth.
És la meva filla. Bona tarda. A mi la meva mare mai em va enviar a jugar a l'espai públic, la veritat. O sigui que... Però bueno, parlem del carrer, imagino. M'imagino que m'acomiado, com quan surts de casa i dius adeu. Els carrers seran sempre nostres. Vull dir que, inevitablement, al carrer, tot el que et pugui passar, et passarà al carrer. O sigui, torno a repetir, al final has de sortir al carrer.